Tècnics de la Diputació de Barcelona i també de la Generalitat de Catalunya s'han reunit avui a l'Ajuntament de Castellar del Riu per valorar i comprovar sobre el terreny en quina situació ha quedat el pi de les tres branques després que alguns desconeguts van cedar una de les seves branques el passat 13 de maig, sense que encara no s'hagi practicat cap detenció al respecte. Els tècnics han estudiat diverses possibilitats i en 10 dies emetran un informe amb la seva recomanació. En principi, la hipòtesi que agafa més volada és la de situar per dins de la branca tallada una ànima de ferro o d'un material resistent per poder tornar a restablir el tronc tallat. Avui tot just ho han mirat, a partir d'aquí ens han dit que en una setmana, 10 dies, ens portarien diferents opcions, però, la principal, el que ens interessa és que la branca torni a quedar dreta. Llavors, a partir d'aquí, més dissimulat o menys, es parla d'unes ànimes de ferro, tant per dintre com per la part interior de l'arbre, que puguin aguantar la branca aquesta i aprofitant el fet de fer una actuació també aguantar les altres dues aprofitant l'obra aquesta que hem de fer. Una de les preocupacions és que la restauració total de l'arbre podria no estar enllestida abans de l'aplec del pi de les tres branques, programat pel dia 20 de juliol. Tot i això, el que es prioritza ara és que la feina es faci ben feta. Aquí ara això hi ha diferents possibilitats de treballar. La prioritat o l'idea és poder-ho fer abans de l'aplec del pi de les tres branques, però també hi ha tot un seguit de condicionants que s'han de fer. No voler-ho fer de pressa, doncs vulgui dir que no fem les coses ben fetes, ni amb l'estètica suficient, ni amb les garanties suficients de que duri, ni també amb les garanties de seguretat que puguem. Aquestes premisses hi han de ser, i a partir d'aquí sí, però sí, des d'aquí, des del territori, la prioritat és de la restauració i, si és possible, abans de la festa de l'aplec del pi de les tres branques. Els tècnics, com que estem pràcticament a 2 mesos justos de l'aplec del pi de les tres branques, ens han dit, és una obra bastant important, de la possibilitat de no poder-ho tenir pel dia 20 de juliol. Nosaltres la festa la farem igual, si l'arbre està, si hi ha una bastida, si hi ha el que hi hagi, doncs, mira, aquell any serà així, no? Serà un any diferent. Però nosaltres a partir d'avui comencem a treballar perquè la branca estigui posada. Arribem a temps o no, la festa la farem igual, vull dir, això. I suposem que amb tot el rebombori que ha tingut aquest any, amb el fet d'haver estat una branca tallada, per l'assistència que hi ha hagut de gent que ho ha vingut a veure aquest cap de setmana, aquest primer cap de setmana, i els dies de cada dia que també hi ha hagut molta gent, creiem que serà un aplec que vindrà molta gent. Des que va sortir la notícia, als mitjans de comunicació han estat moltes les mostres de suport que ha rebut l'Ajuntament de Castellar del Riu, que feia molts anys que intentava trobar diners per protegir i salvaguardar aquest patrimoni. Per l'alcalde Adrià Soler, dins de la desgràcia que suposa haver patit aquesta acció contra l'independentisme català, ara sembla que tothom ajudarà a fer possible la restitució de la branca tallada i a salvaguardar tot el conjunt. Sí que ens va saber molt breu quan va passar, però a partir una mica del fet aquest d'haver de tallar la branca, hi podrem actuar ja mateix, com si diguéssim. No? De l'altra manera, feia molts anys que demanava una actuació amb el pi i uns pels altres doncs anava, no es feia. A partir d'ara, ara segur que hi actuem a partir d'avui, com si diguéssim. No? I això demostra que avui han vingut els tècnics tant de la Generalitat com de la Diputació, i vol dir que ens hi posem a partir d'avui. El que està clar és que l'Ajuntament de Castellar del Riu vetllarà per la restitució de la branca tallada i per preservar tot el conjunt, instal·lant també alguna mena de dispositius que puguin avisar de la presència de persones sospitoses al Pla de Can Llong. La investigació per esbrinar qui va cometre aquesta acció continua de moment sense cap resultat.